una de les experiències que recordo, doncs va ser un dels primers malalts que va ingressar a la UCI i que vam haver d'intubar, en un moment en el que no sabíem com anirien aquests pacients i que venien reportades mortalitats molt altes de la Xina i d'Itàlia. I bueno, diguem-ne, la conversa amb la família telefònica, parlant de la necessitat de connectar aquell pacient amb respiració artificial i sense saber molt bé com podrien anar les coses, va ser bastant emocionant, no? La família dient-nos que, si us plau, li diguéssim que l'estimava molt, ella retornant el missatge dient que, si us plau, li diguessin que també els estimaven. Era un moment en què encara no havien fet les teleconferències amb els mòbils o les tablets, i diguem-ne, formar part d'aquesta unió entre la família i els pacients, doncs va ser realment emocionant. Afortunadament, les coses amb aquesta pacient van anar bé i el final de la història va ser un final feliç.